Pont tibetà de Canillo. Com que no es permet arribar en cotxe particular fins al pont tibetà, cal prendre un autobús que surt del poble de Canillo, per a posteriorment seguir a peu uns 900 metres fins a arribar a la taquilla que dóna pas al pont. El pont tibetà de Canillo té una longitud de 603 metres amb una altitud que varia entre els 1.875 metres i els 1.884 metres. Després de gairebé 2 anys de construcció, es va inaugurar el 9 de juny del 2022 amb finalitats turístiques. Pesa 200 tones i avui en dia és el segon pont tibetà més llarg del món.